Hola, aquí teniu una competició d'estats europeus i capitals. El funcionament és molt fàcil. Estigues atent durant el vídeo i prepara't per guanyar el Blooket o el Kahoot. Si estàs sol, et recomanem jugar amb Blooket. I si estàs en grup, pots jugar tant amb Blooket com amb Kahoot. Teniu els enllaços per jugar a la descripció. Que guanyi el millor. Portugal, Lisboa. Espanya, Madrid. Andorra, Andorra la Vella. França, París. Mònaco, Mònaco. Itàlia, Roma. Ciutat del Vaticà. República de San Marino, San Marino. Suïssa, Berna. Luxemburg, Ciutat de Luxemburg. Bèlgica, Brussel·les. Països Baixos, Amsterdam. Alemanya, Berlín. Regne Unit, Londres. Irlanda, Dublín. Àustria, Viena. Liechtenstein, Vaduz. Eslovènia, Ljubljana. Txèquia, Praga. Eslovàquia, Bratislava. Hongria, Budapest. Croàcia, Zagreb. Bòsnia, Sarajevo. Montenegro, Podgorica. Albània, Tirana. Grècia, Atenes. Macedònia del Nord, Skopje. Kosovo, Pristina. Sèrbia, Belgrad. Bulgària, Sofia. Romania, Bucarest. Moldàvia, Chisinau. Ucraïna, Kíev. Polònia, Varsòvia. Belarús, Minsk. Rússia, Moscou. Lituània, Vilnius. Letònia, Riga. Estònia, Tallinn. Dinamarca, Copenhagen. Noruega, Oslo. Suècia, Estocolm. Finlàndia, Hèlsinki. Islàndia, Reykjavik. Azerbaidjan, Bakú. Geòrgia, Tbilisi. Armènia, Yerevan. Xipre, Nicòsia. Malta, La Valeta. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blooket. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de via ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!